Des de l'associació Ètnic hem iniciat una aventura per transformar el model turístic a la ciutat de Barcelona i hem començat a Poblenou. Poblenou Turisme Responsable és el projecte que, amb el suport del territori, amb les associacions, els comerços, els artesans, hem posat en marxa amb un objectiu, que és que els visitants de la ciutat, sigui que venen per negocis, per turisme, pel que sigui, puguin tenir una experiència diferent, tinguin una experiència cultural, formativa i sobretot de contacte amb el territori real, que sigui una experiència que puguin tornar a casa dient he conegut el que és la ciutat i el que s'hi fa. Això també passa en relació a la política d'economia social i solidària, perquè, per exemple, la política... Les jornades avui ens han ajudat a repensar quin ha de ser el model d'activitat turística a la ciutat. Hem tingut tota una sèrie d'actors de diferents sectors, hem comptat amb l'administració, hem comptat amb el tercer sector i hem comptat amb el sector privat i ens han ajudat a repensar quina ha de ser la resposta a aquests reptes que hem d'afrontar avui en dia. Hem de pensar de quina forma el turisme pot donar resposta a aquesta necessitat de transició socioecològica en la que ens hem d'assumir.